El candidat de Convergència i Unió per Barcelona al Congrés dels Diputats, Josep Antoni Duran i Lleida, ha demanat als dirigents ebrencs mobilització per convèncer l'electorat de la importància d'anar a votar el proper 9 de març. A la jornada electoral s'hi juguen el tercer escó de la demarcació de Tarragona, que seria per a la candidata de les Terres de l'Ebre, Imma Juan. Duran, que dimecres passat va presidir la constitució del Comitè Electoral de Convergència i Unió a les Terres de l'Ebre, ha assegurat que el seu principal adversari és l'abstenció i ha advertit als ciutadans que si no van a votar, algú altre decidirà per ells. El candidat al Congrés ha comparat la seva candidata per a la demarcació de Tarragona amb la dels socialistes, Lluïsa Lizárraga, a la qual ha criticat per no haver defensat les esmenes que els sectors socioeconòmics de les Terres de l'Ebre van reclamar, com sí que ho va fer Convergència i Unió. Escolteu, la tercera diputada o pot ser socialista o pot ser de Convergència i Unió. O pot ser una senyora molt respectable, Lluïsa es diu, o pot ser la nostra Imma Juan. I amb tot el respecte no hi ha color, ni com a capacitat, ni les condicions que una i altra tenen per defensar les Terres de l'Ebre. Una candidata és aquella que no ha volgut signar el compromís per defensar les esmenes pressupostàries. Ni després les ha defensat, ni després les ha votat. Aquesta és una possible candidata en la que es pot ajudar votant el dia 9. I l'altra és Imma Juan, que forma part de Convergència i Unió i que per tant és aquella opció política que sí les ha defensat. Segons Duran, les prioritats de la formació nacionalista a les Terres de l'Ebre es vertebren en tres eixos. D'una banda, defensen l'eix del Mediterrani amb una autovia gratuïta paral·lela a l'autopista per evitar la radialitat amb Madrid. De l'altra, aposten pel corredor ferroviari del Mediterrani, de manera que el tren d'alta velocitat tingui parada a les Terres de l'Ebre i en permeti la comunicació nord i sud. Finalment, el candidat ha manifestat que el riu Ebre i la riquesa que aporta és una prioritat per a Convergència i Unió. És una vergonya que aquells que tant han jugat amb aquest riu i que tant ens acusaven els altres injustament de que ens volíem rifar l'aigua d'aquest riu, és una vergonya que els diners que hi havia disposats en els pressupostos generals de l'Estat per gastar aquí, per ajudar a la garantia d'aquest riu amb un pla específic, no s'hagin gastat ni un euro. Duran també ha assegurat que parlaran d'immigració, tot i que els acusin de racistes, perquè, segons el candidat, els immigrants són un problema que tenim a fora al carrer. Així ha dit que s'ha de respectar el seu origen, però no a costa de perdre la nostra identitat.